L'exposició itinerant o SEIAM Visita Esparreguera, del dijous 30 d'agost fins al dijous 20 de setembre del 2018, podeu trobar al vestíbul de la Biblioteca Municipal Ateneu d'Esparreguera aquesta exposició homenatge a 7 ocells: l'oreneta, el pardal, el colom, el corb, l'oriol i la merla, amb textos de Jacint Verdaguer, Josep Maria de Sagarra, Josep Carner, Pere IV i Joan Amades. I com no, també hi trobareu exposada una col·lecció de llibres disponibles a la nostra biblioteca sobre la temàtica dels ocells.